La SAFOR trenca el silencio contra la violencia de género. La RAIZ actuará de nuevo a Gandía. Es hora de que la vergüenza recaiga donde debe de estar, en quienes ejercen la violencia y no en quienes la sufren. Es Yolanda Díez, agent de la UFAM, Unitat d'Atenció a la Família i Dona de la Policia Nacional, que ha sigut l'encarregada de llegir aquest matí, en la plaça Major de Gandia, el manifest aquest 25 de novembre, Dia Internacional contra la Violència de Gènere. Un 25 de novembre que arriba, per desgràcia, a males xifres. Des de l'any 2003, a Espanya, més de 1.279 dones han sigut assassinades a les mans de les seues parelles o exparelles, i en el que portem d'any, 24 menors s'han quedat orfes. Una situació que preocupa la comarca, on s'aprecia un augment de casos entre els més joves, més en un dia en què hem conegut aquest tremend cas d'Oriola. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, destacava la incidència que aquesta violència té sobre les dones i explicava el treball que es realitza a la ciutat per la conscienciació, la prevenció i l'acompanyament a les víctimes. També a Oliva i altres poblacions de la comarca s'han programat avui tot tipus d'actes reivindicatius. Este matí, un banc roig cridava l'atenció a la nova plaça de la Salut de Gandia. Es tracta d'una iniciativa en commemoració del 25N nascuda a Itàlia que ha portat a terme el Departament de Salut de Gandia. En el seu cas, han anat més enllà de simplement pintar un banc i han construït un nou amb el plàstic reciclat procedent de taps rojos donats per ciutadans i ciutadanes de tota la comarca de la SAFOR. D'esta manera, un banc roig simbolitza a Gandia la lluita contra la violència de gènere, un banc i una inscripció en memòria de totes les dones que van ser assassinades pels qui deien estimar-les. A Oliva és notícia l'inici de les obres del Pla Edificant en el Conservatori Professional de Música Josep Climent, després dels treballs previs de preparació i senyalització. Les actuacions tenen una durada prevista d'un any i en resum consisteixen en l'ampliació i adequació de les instal·lacions amb la construcció d'un nou aulari. Aquestes intervencions s'emmarquen dins d'un context molt major, atès que el mes passat ja va començar les obres en el Col·legi Alfadalí i al desembre està previst que s'inicien en l'IES Gregori Mayans. Tant les actuacions en el Conservatori com les de l'Alfadalí i el Gregori Mayans s'inclouen en el Pla Edificant de 2024 de millora de centres educatius de la Generalitat a Oliva, que suposa una inversió de 5,3 milions d'euros. El regidor d'Hisenda i Educació d'Oliva, Mario Vidal, s'ha mostrat satisfet perquè el cronograma de les obres s'està complint. Assegura el regidor que, si tot marxa bé, al juny de 2025 està previst que s'acaben els treballs del Gregori Mayans, a l'octubre és de l'Alfadalí i per al novembre és del Conservatori Comarcal. De 7.000 persones van poder gaudir d'aquest moment el retorn del grup de la Gandia a la Raïz als escenaris en un concert en el Within Center de Madrid amb entrades esgotades, 30 minuts després que es posaren a la venda. I avui ens han donat una bona notícia per a Gandia. Ja ho insinuava divendres passat Pablo Sánchez, cantant de la Raïz en Ràdio Gandia Ser, estava la possibilitat que el grup actuara a la ciutat i avui s'ha confirmat. Serà durant el Festival Beach Fest, que tindrà lloc entre el 9 i el 12 de juliol. Aquest anunci arriba després, com diem, de l'èxit del concert del divendres, en el qual la Raïz tornava als escenaris. Un concert en el qual va haver-hi moments memorables com que Pablo Sánchez cantarà, junt al seu germà, Pancho, Suya mi guerra, una cançó escrita per son pare, Fernando, o la col·laboració també de Rosalén. Como en los palcos elegantes del poder hay un charco del suicidio juvenil a los monstruos de los púlpitos de un hoyo hostil, otro futuro escrito hay un charco y torna la muerte a visitarte. Opel y Citroën Alcodar Motors Gandia patrocina els esports. Cap de setmana amb molt de futbol, el que s'ha viscut a la comarca de la SAFOR, i amb bons resultats els viscuts pels nostres equips. Per una banda, punt importantíssim i molt treballat, el del club de futbol Gandia, que empatava en Torrevieja en un encontre on
Els de Diego Miñana a priori eren inferiors a l'equip rival, però que amb feina, amb treball i amb moltíssima dedicació, el conjunt blanc i blau va aconseguir avançar-se en el minut 35 per mitjà de Usman, i en el minut 80 li empatava el conjunt alacantí. Molt bon partit, sobretot la primera meitat del Club de Futbol Gandia, que va saber treballar i està demostrant que poc a poc augmenta la seva intensitat i poc a poc està començant a competir com hauria d'haver fet des de l'inici de la temporada. Ja per part de la Unió Esportiva Tavernes, en la Solana, el conjunt d'Edu Palomares Tomaca va aconseguir una victòria importantíssima que li dona la primera posició de la tabla classificatòria del grup sud de Lliga Comunitat. 0-1 guanyava la Unió Esportiva Tavernes front a l'Olleria amb gol de Brines en la segona meitat, després d'una primera en la que potser l'Olleria va ser un poc superior, però en la segona part el conjunt roget va donar el do de pit i va aconseguir superar a l'Olleria de la millor forma possible. I tanquem avui la informació esportiva amb el que va ocórrer al Fort Llopis. La Unió Deportiva Portuarios d'Isarp guanyava 4-2 en un partit molt important per als de Ramon Rivero. S'han de fer forts a casa, com no estaven fent des de feia setmanes, i esta vegada sí, encara que no amb un joc espectacular, però sí suficientment bo per a vèncer 4-2 a la Unió Deportivo Canals. Victòria important per a somiar i seguir treballant per la permanència en Primera Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana. Opel i Citroën, Alcodar Motors Gandia han patrocinat els esports.